Senyora Major de Dénia, delegat de Junta Local Pallera, alcaldessa de la ciutat, regidor de festes, presidents i falleres majors 2014 i 2015, senyores i senyors, bona nit. En una nit tan especial per a tots vosaltres, la Comissió de la Falla Centro ha decidit abandonar el cor de la ciutat, la glorieta del País Valencià, nostra casa, per veure a la nostra Dénia, bonica, lluenta, meravellosa. Hem decidit vindre, com diu el magnífic Lluís Llach, de terra endins, de mar enllà. Hem volgut vindre el més prop a la mar Mediterrània, la que ens dona la vida, la que en altres temps ha portat cultures mil·lenàries a la nostra benvolguda ciutat i ha convertit Dénia en la ciutat que és ara. Al fons, el castell, majestuós, omnipresent, sembla protegir dels vells gelats del nord un tresor anomenat Montgó, la muntanya màgica, on els ibers ja buscaven protecció, on els alquimistes de la taifa musulmana agafaven les herbes per fer perfums inigualables i remeis mèdics de tota mena. Des del moll de la Pansa, on arribaren els imponents vaixells de l'Anglaterra industrial a comerciar aquell bé tan preciat durant el segle XIX. Dénia, sembla com eixe quadre que hem vist per tot arreu, amb les barques de pescadors, al fons les palmeres de l'Esplanada i les cases marineres del Raset. I de nit, com avui, és on es veu la bellesa del nostre poble mediterrani. La llum ho ompli tot, envoltant-ho d'una màgia especial, que els qui som d'ací no notem, perquè ja forma part de nosaltres. Però qui xafa Dénia per primera vegada, noto com una suau energia que surt de la mar ompli tot el seu esperit.
tres caps. Observeu rere vostre la mar que ens ha portat tots els beneficis a la nostra diània. La mar Mediterrània, el Mare Nostrum, com l'anomenaren els romans, la nostra mar, la que rep el sol cada dia per les rotes. La mar, font de riqueses i també de desgràcies, però amada i admirada per tots nosaltres. La mar ens ha donat la costa blanca, eixa que pot canviar d'un cop d'arena suau al tram següent de roca escarpada i al següent pot ser un penya-segat de quasi 100 metres d'altura o una platja de colors rodons, fruit per l'erosió del mar. Eixa costa, tan característica del nostre llevant, és la que podem veure quan passegem per les rotes o per les marines o cada vegada que anem a la cova a tallar. Eixa que atrau el turisme cada estiu omplint els carrers de la ciutat. Turisme que avui en dia és la principal font d'ingressos d'aquesta localitat. La mar Mediterrània ha construït ports a tot arreu i civilitzacions que han viscut d'ella. Dènia n'és un bon exemple. Des de l'època dels fenicis fins a l'època de l'Al-Àndalus, la mar així era font de riqueses, fins als segles moderns, quan es van convertir en comerciants de primera amb la pansa que venia de tota la comarca, per a ser venuda arreu del món. Per a finalment convertir-nos en el poble mariner que ara som. La pesca. És activitat que tants anys ha contribuït a la subsistència de centenars de famílies, però que alhora tantes penúries ha portat. Activitat que avui en dia encara és importantíssima per a nosaltres. Tan important que productes que agafen els nostres mariners són reconeguts a nivell mundial. I perquè la pesca sigui quantiosa, un bon capità, que primer ha sigut mariner, ha d'encapçalar un vaixell imponent i magnífic. Saber dirigir-lo amb cura i humilitat. Esta nit, aquest mariner té la tasca de dur a bon port la gran nau anomenada Faia Centro. Vaixell amb quasi 70 anys d'història, navegant per el món de les falles de Dènia, amb elegància i saber estar. Senyores i senyors, Iván Juarrillo Romero, president de la Falla Centro 2015. Rememoren com van viure en
antigues societats prehistòriques, omplint de vestigis i records les moltes coves que hi ha. Els ibers, pobladors d'aquestes terres, fa més de 2.000 anys, es van refugiar i així. Va crear allí els seus poblats, com encara podem veure els marges que romanen en peu després de tants anys. I els musulmans, que no dubtaven d'anar per buscar tot el que els aprofitara per subsistir o fer medicines. Diferents civilitzacions han poblat i admirat aquest gran tossal, que destaca arreu de la costa llevantina. Avui en dia, el Montgó s'ha convertit en un dels parcs naturals més visitats de tota la regió. Tantes són les sendes que es poden seguir d'una punta a l'altra que de segur podríem estar tot el dia caminant, observant, sense avorrir-nos i descobrint tots aquests racons amagats. Diu la llegenda que si mires un poc més amunt de la cova de l'aigua es troba la cara del tio Pep que tan orgullosos portem a l'escut. Plantes i animals autòctons de la zona són l'essència del Montgó, eixe paratge que el foc ha minvat en un dels dies més amars del nostre poble. Però amb el temps i la nostra cura, pronte començarà a rebrotar i lluir-hi preciós hivern com el nostre record del manté. Eixes flames es convertiran en purificadores i són el millor exemple de com el Montgó ens dona força i energia per a continuar endavant.
mil·lenària d'Ènia, volem parlar del que nosaltres, els deniers, considerem les peces clau de la vida d'aquest poble. Què seria d'aquest poble sense això que ja hem nomenat? Què seria d'ell si no servirem amb la cultura i amb les festivitats que els nostres avantpassats crearen? És per això que ens sentim orgullosos de seguir formant part d'aquesta cultura popular, de les nostres falles. Esta Dènia nostra té molts pilars, però com a pilar bàsic, com a fruit del pas del temps, del pas de la història, què tenim? En efecte, el castell, que avui és la peça central de l'escenari dedicat a la nostra ciutat. En una nit tan especial per a la reina de la nostra falla, en una nit no podríem demanar millor imatge que el castell darrere. Pareu-vos observar darrere de les nostres donzelles nascuda de la flama de les falles. I és que eixa muntanyeta al vell mig de la ciutat és un símbol, és el nostre seny d'identitat. Allà pel segle XI, quan Dènia era una de les taifes més importants de l'Andalus islàmica, es van construir eixes imponents muralles que, aprofitant el petit munt que hi havia, van convertir el castell en una fortalesa difícil de penetrar i des de la que es podia veure el golf de València. Després, van arribar noves cultures i segle rere segle, el castell va continuar agafant importància a nivell nacional fins a convertir-se en un punt de partida del turisme local. Punt que no es pot deixar de visitar per tots els tresors que encara guarda. I és que, com hem dit, el castell ho ha vist tot. Ha vist i ha patit els canvis d'una localitat que ha passat de mans romanes a mans musulmanes, per a després acabar en mans cristianes. Ha vist com la ciutat ha sortit de les seues muralles, fent-se gran i gran, fins a abastar tota la superfície que ocupa avui en dia. Però sobretot, ha vist la vida que ha passat per aquest racó. Ha vist flors i somriures. Ha vist guerres i baralles. I a la vegada, festes i celebracions. I també, per suposat, el castell ha vist la muntanya canviar. I també, per suposat, ha vist la mar i el port. I a eixe port ha sigut observador de retrobaments entre mariners i amades. Cada vaixell té un capità. I avui el nostre capità torna a port i la seva regina el rep al peu del castell. Eixa regina és la llum, és la flama, és la que ha guiat el nostre capità i la que ens guia a tots nosaltres. Eixa regina és la nostra fallera major, que avui completa aquest escenari i il·lumina aquest paisatge. Tots en peu per a rebre la protagonista de la nostra història. Senyoreta Aida Simó i Marí, fallera major de la falla Sant Bartomeu.
dels que t'han precedit a Siral durant el passat any. Ells són els que han portat el nom de la Falla Centro allà on han anat fins a març del 2014. Ara vos toca a tu i al teu president dur avant eixa tasca, però no la podràs dur sense la insígnia que et marcarà com a fallera major de la Falla Districte Centro. Demanem la presència a l'escenari dels càrrecs de l'exercici 2013-2014. Marta Carrió Guillem, fallera major, acompanyada per el president Fernando Ortells i Mascarell. A l'estampa que s'envolta, que amb la ciutat al fons agermana, ara i aquí, amb música i paraula. La mà, bressol de cultura, comonetes que fan dels teus d'ulls brillants com si foren llàgrimes de joia molt amagada. El castell, símbol senyer i reial, de la nostra estimada patria xica. El cel, cobridor, mantell estrelat de brodat d'encaixos i cintes, que sota si, als seus peus, compten uns indrets que envelleixen tant fet per mans humanes i tant, tant de més, què dir-ne més? Per culpa del temps no se'n poden ampliar. I vosaltres, fallers, de què sabeu que t'encàrrec? En comparació a tot i quant amb aquest marc, no hi ha prou diners per a que això es pagui. Tenim, per a oferir la de Nefallera, la dels focs, trons i festa, la de profunda essència, essència de tota mena, que en testimoniar-se del sentit de les ànimes, que ens acompanyen amb forts badets de cors, que reclamen
i més reclamen, el més bonic dels oferiments que fins ara en forma humana hem trobat. I sobretot, arribant amb tot l'esplendor, arribant en el punt adequat, que és allò millor del millor que trobarem enguany. Portada d'una forta mà, d'un home clara i senzilla, que s'ha comprovat per tothom, qui tot ho dona per la falla i el seu emblema. Natural de la mare natura. A tu i a qui ara escolta, dic amb veu clara i ferma que Aida, Simó i Marí, senyores i senyors de la falla Centro, ni més ni menys que la seua fallera major. San Blas y Ferrer.
Elena Yorca y García de la Reina. Regidor de festes, alcaldesa,
delegat de la Junta Local Fallera. Falleres, fallers, amics, amigues, bona nit a tots. Qui em coneix sap que sóc persona de llàgrima fàcil i suposo que ja imagine que avui no serà diferent. Per això els demano que tinguin paciència amb mi i sàpiguen perdonar-me si no puc contindre en un moment tan pesat com aquest. Un moment màgic per a la meva germana. I això és l'únic motiu que tinc per estar ací davant de vostès, parlant valencià. Tot un repte per a mi. Soc el germà Minut de la Fallera Major 2015 del districte Centro, Aida, Simó i Marí. Per això vaig a contar-los algun record d'un xiquet que ha viscut la Falla Centro a casa, de la mà d'una família fallera i unida a aquesta festa des de fa molts anys. M'agradaria començar per un record del que ja fa quasi 20 anys, quan va ser nominada en el Cine Condado Fallera Major Infantil del Centro, abans de la presentació gran. Molts de que estan ací pensaran, com es recorda tot això si era menudet i no sabia quasi ni parlar? Pues bé, us recordo d'haver vist una vegada i una altra amb la careta de la meva germana recitava un discurs après de memòria que si li preguntem avui en dia encara és capaç de dir-ho sencer. Has comentat moltes vegades que aquest senyor que va fer la saltació no el coneixies. Ell va fer la saltació des del pati de butaques. Ell és Lluís Terrades, que amb el pas del temps has pogut descobrir per tu mateixa que era l'ànima de la falla, una persona que portava trellat a una comissió que sol pensava en la festa i en divertir-se. Després, arribarem dos anys més per recordar el teu pas per l'acord de la Fallera Major Infantil de Dénia i el teu any de regnat com a Fallera Major Infantil de Dénia. Dos altres moments que recorde gràcies a la mamà. La mamà recorda, molt orgullosa, lo preciosa que estaves en les escales del Club Nàutic, rebent els convidats. Sempre i si és la primereta a ballar i l'última en voler replegar cap a casa. Tot el món es sorprenia que una xiqueta tan menudeta li agradara tant la falla. I això que avui cantem, si del centro eres faller, riu i canta, bota i balla. Aparegué el teu any com a fallera major infantil. Te'l dedicarien a tu. Més tard, el papà va ser elegit president de la falla i quan no li sobraven una, va ser en dos i seguides, clar. I a més, un dels anys com jo president infantil. Eixos dies se'n recorda bé. Sempre estaves atenta a tot, ja fora, dins de casa o al carrer, com una esponja que absorbia de tot. Doncs clar, ara som més majors i em dono compte que estaves aprenent el millor. No oblidava cap detall. Procurava sempre que tot sortia de la millor manera, que tot estigui controlat, com toca. Ser fallera sempre t'ha rebolicat d'una manera inexplicable. He sentit una banda de música i sols penses en anar a passar carrer. Sents un coet i de seguida tens un a la mà per a deixar-lo a terra per a fer soroll. A l'hora de despertar, allà que apareixes. Encara que siga amb els monyos, a cabetes i de peluqueria. Tu, directe, a llançar coets. Aida, gaudixis de la festa com la que més, sempre amb un somriure meravellós, contagiós com una autèntica dona valenciana. Amb el pas, has vist a les teves millores amigues disfrutar del que significa ser fallera major. I tu veies que aquest tren
no passava per la teua estació. La gent que t'envoltava tenia més esperança que tu i cal que diga que era molt dur veure com la tristor es feia en tu. Fins que eixia la següent feina major. En aquest moment tornaves als teus somriures i t'alegraves com la que més per a no voler girar. Tinc que reconèixer que moltes vegades no en tenia. Però al mateix temps... Com podies estar trist per no ser l'escollida, però al mateix temps alegrar-te tant per la que sí havia sigut? Doncs, amb els anys, he après que sols pot tindre si és una fallera de cap a Déus. I no tinc cap dubte que tu ho eres. Mai dones un no per resposta. Si demana ajuda en un casal engranat, tu la primereta. Cal pensar una festa i les teves idees que no falten. Un fum de coses que enguany sé que estàs patint per no poder treure-les endavant. Però cal que tinguis en compte que enguany la teua tasca és encara més important. I per fi arriba el dia i que de sobte el teu somni es fa realitat. De la mà d'Ivan, junt amb Laura i Lluís, segur que estàs veient com tot el que esperava de ser feina major està complint-se. Recorda com si fos ara, és la setmana del 28 de març. Es va fer interminable, però la vam viure de verdadera il·lusió. Pensàvem que seria molt difícil enganyar-te, però que aquesta vegada no tiraràs de cap a voler arreglar alguna cosa al casal, ja que ni s'esperava pel teu cap que aquell dia Ivan diria la frase que a tots em va fer esclatar de felicitat. Va ser sentir el teu nom i no vaig parar de plorar. Te'n recordes? Després d'aquell dia tan especial i entre dinar al casal i partit de futbol, compliràs la paraula que li vas donar al president. Però no tenia que ser una, sinó dos carrossers. Els teus xiquets tenien que tindre la seva carrossa. Sense dubtar-ho, estaven clavats en farina, rodejada la comissió de magnífics amics que no van escatimar esforços i un equip de carrossa supercalifragilisticexpialidoso. Una vegada dalt d'ella, el teu somriure semblava no acabar mai. Brillaves com un estel. Era la carrossa que tu volies, com tu la volies. Encara que Sisko posara esa cara de «Pots dir-me lo que vulguis, que jo faré com a mi dona la gana». Sindicato el cridaven, carinyosament, veritat. Deixa'm que les següents paraules les dedica a Sisko. Una persona amb tot lo diferent que és a tu et complementa i t'omple felicitat. El portar és quasi per obligació a la falla. I una vegada ho va provar, ja no hi havia manera de que la flama de les falles dins desaparega. Sisko t'ha donat aquesta pausa que el teu món pareixia impossible. Des d'un segon plànol està ben orgullós de veure't amb la teua banda de feina major. I encara que sembla mentida, ell és el que moltes vegades tira cap endavant, confiant plenament en tu. Per això estàs el més alt de la falla. Gràcies a la seva constància i recolzament. Doncs bé, continuem parlant de tu, que era verdadera protagonista de la nit. Com ja he dit abans, ets persona cuidadora amb els detalls. I encara que pareixi que tot et dona igual, et diré que estàs irradiant amb aquesta tela groga que tan m'agrada, el dia de la Santíssima Sang. O aquest vestit de valenciana que tenies volant com un tresor, de quan va ser feina major infantil de Denia, i que es vaig arreglar
pel teu nomenament. I és vergonya, que era el color preferit del papà, aquest que portes esta nit. Aida, no puc ser més feliç. Més feliç d'estar ací dirigint-me a tu. El joc és meravellós i la nit ens acompanya. La teva volguda tenia està radiant per a tu. Sé que no oblidaràs mai esta nit. Es quedarà marcada foc faller dintre del teu cor. Ja, per acabar, i amb el permís de tots els presents, em mostraré què diré un bon faller, explicant què hi ha que fer per a disfrutar de la festa. I veuràs com el fons està descrivint a tu. Gaudissin d'aquesta vida. Ja a ciutat i veient-vos, no me puc sentir-me feliç de ser l'encarregat d'encapçalar la nostra benvolguda falla sempre. Pareix que va ser ahir, però ja hem recorregut prou des d'aquell 25 de març. Dia que em postulava com a president. Dia que ni jo creia que arribaria mai. Però així va ser. I avui, més nerviós que mai, puc dir que aquesta il·lusió que tinc no me la lleva ningú. Com ja dic el dia de la meva treta, perdoneu si no va ser lo suficientment valent per a donar el pas al dia d'ara. Però gràcies a les persones que més vull, estic aquí. I esperant demostrar a tots aquests fallers i falleres que estan reconeixent-me que no s'han equivocat. Que puc ser i seré un bon president. Des d'aquella nit plujosa, tot va ser un camí molt fàcil a la volta que molt estressant. Però he de dir que va ser una de les millors setmanes que he passat fins ara. Reunions, sopars, preguntes, sobretot moltes preguntes. Perquè volia que tot el que estava... perquè tot el que anava a fer fora perfecte. Així va ser. Després de cridades i molts nervis, volien que les persones protagonistes de la nit del 28 de març no s'adonaren d'allò que anava a córrer. Finalment ho aconseguirem. Aquella nit va ser molt especial per a tots, especialment per a mi. Veure la cara de felicitat d'Aina al cridar ben fort que anava a ser ella la màxima representant de la nostra comissió va ser una sensació que no es pot explicar en paraules. Aida. Recordes quan vas dir-te que em faries la millor carrossa de Dénia
i tu el ries? Després, quan vas dir que tu series la que aniries dalt en mi, ja el va canviar la cara. Va ser un canvi d'alegria al vore'm a mi de president a una sensació única perquè per fi havies aconseguit el teu somni, ser la fallera major de la teua falla centre. Ui, vore't lluir eixe meravellós vestit de valenciana és una sensació que pensava que no correria mai. Però com bé saps, els somnis es fan realitat. I ui, tu has complit el teu. Què puc dir-te que ja no sàpigues? Trobe que no rebes. Saps massa bé el que pense de tu. Eres faenera com tu soles. L'amiga que tot el món vol. La xica que totes les mares voldrien per ser fills. En definitiva, encara que a voltes sigues una miqueta pudenteta, saps que no et canvia per res. Un dia com avui, sé d'una persona que seria la més feliç del món en veure que la seua xiqueta és la protagonista d'una nit màgica com aquesta. Aida, sé que el teu pare, allà on estiga, avui està present entre nosaltres. Avui, un dia ple d'alegries i d'emocions, no voldria que tragueres una llàgrima de tristesa, sinó que fores de satisfacció per ser la reina d'aquesta història. Per això, trau ese maravillós somriure que tens i gaudis con la que més. Què dir dels meus xiquets, Lluís i Laura? Ells són la millor parella que es podria acompanyar. Formen una parella meravellosa. Són els encarregats de que la xicalla fallera gaudisca més. Tots dos, junt a les seues famílies, formem un equip meravellós. Lluís, Cris, Paco, Patri, com sempre vos dic, són la millor fallera, la família fallera que podríem formar. I des d'aquell any, una família per a sempre. Gràcies per formar part d'aquest camí que començarem junts un dia de març i ja no acabarà mai. Els presidents, falleres majors i Consol 2015, sols dir-vos que ja comença la festa que estaven esperant. Ara ja no es pararà ningú. Hem format un grup que quedarà per sempre. Com tots sabeu, això va anar molt ràpid. Anem a per cada moment com si fos l'últim. Que no s'ho compten mai res. Aquest any serà inolvidable. Sou increïbles. A la meva família, vull presentar el complet. Sols hem de donar-li les gràcies per tot. Ells saben que sóc de poques paraules, però saben que es vull com el que més, encara que no se s'ho diga mai. Raquel, he tingut que estar ací dalt perquè la mamà t'apuntarà de fallera. Ara ja saps que d'aquí no te'n vas. Mamà, papà, sé de bona mà que cada vegada aquell dia que em presentaria president de la falla, sempre em diu que no. I pareixia que mai anava de bo. Però aquella telefonada dient-te, mamà, que avui sí que va en sèrio, que em presente, i que el papà i tu em donar el suport, fa que avui siga el més feliç del món. També ho soc perquè mon pare em va fer un regal el dia que vaig ser president. I sabia que des de ben menut em feia molta il·lusió. El seu bastó de president. I avui, poder lluir-lo davant de tots fa que estigui molt orgullós d'ell. Avui, sóc el que va dir-vos que sou els millors. I gràcies per aguantar un fill que sabeu que és el més cabut del món. Als meus amics, donar-los les gràcies per fer que tot estigui sempre perfecte. Des del primer fins l'últim. Tots sabeu que sou importants per a mi. No puc nomenar-vos a tots, perquè sabria que algú em deixaria. Però tinc que donar les gràcies personalment a dues persones. Cisco i Roque. Gràcies per no dubtar i deixar que Aida sigui la persona que durant tot l'any estigui al meu costat. Sou amics en majúscules. Fernando,
a tu donar-te les gràcies per estar sempre ahí també. Sempre tens un bon consell per a mi i unes paraules d'ànim. Junt amb Marc, Marta, Adela, Javier i les seues famílies, sou un exemple en què sempre estic fixant-me. Sols em queda donar-los les gràcies per la seva atenció. Visca Denia, visquen les falles i visca la Falla Centre. Autoritats, Fallera Major de Denia, vicepresident Junta Local Fallera, president de l'Associació Falla Centre, càrrecs de les comissions germanes, estimada comissió, familiars, amics, bona nit a tots. Fa uns dies em vaig sentar a escriure unes parauletes per a dir en esta nit tan bonica. Així començava el meu discurset ara fa 10 anys, quan vaig tindre la sort de ser fallereta major infantil d'esta falla que tant estime. I des d'aleshores he imaginat com seria tornar a pujar de l'escenari i dirigir-me a tots vostès. Pareix que el moment ha arribat i jo seguís sense ser conscient del que està passant al meu voltant. Aquest és el meu somni i per fi és la realitat. Ser fallera de la Falla Centre per a mi és cosa gran. Estimo esta falla com si fos una part meva. Des de ben menudeta, els meus pares han fet que estime la Festa Josefina. Tot el que envolta les falles m'agrada. I aquest sentiment que m'han inculcat el tinc molt endins. I per això, fer coses per la falla és cosa indispensable. Per exemple, no sé com ni per què, de sobte, sóc encarregada de carrossa, quan no he fet molta palometa en la meva vida. Però la veritat és que he gaudit moltíssim aquests últims anys a la nau 8. Des de la meva sorprenent treta fins avui, he experimentat vivències que mai pensava viure en primera persona. Com el dia del faller. La vergonya no va poder en mi. I sentir per primera vegada el meu nom seguit de fallera major va ser un instant que mai podré oblidar. Els mesos de carrossa, el meu cap anava a mi. Crec que mai havia pensat tant, però el resultat va ser increïble i l'experiència d'anar dalt va ser màgica. Un estiu molt intens per a culminar en la nit d'avui, la nit de la meva presentació. Dic aquestes paraules i entremolen les cames. La meva presentació. El meu cap no sé si és cert el que dic o és que segueix somiant i és el meu imaginat discurs. La meva presentació. He pensat molt, moltíssim, com seria aquesta nit, però res es sembla al que jo imaginava i això que tinc molta imaginació. Sentir la música arribar a casa, anar del braç del meu president i arribar ací. Han cuidat cada detall, amb la pressió de fer tot al meu gust i sense que jo sàpiga res de res. Tot un repte, ho sé. Tinc la sort d'estar rodejada de gent meravellosa, amics increïbles amb un cor grandíssim. Jo els considero com la meva família. M'agrada celebrar qualsevol esdeveniment i és mai en diuen que no. Junts formem un gran equip. Vos vull amics. De tots, voldria parlar de dos amics en especial. Un és el meu president, Iván Jorrillo. Qui anava a dir que junts escriuríem una pàgina en la històrica Falla Centre. Els dos de llàgrima fàcil. Tu més festeret i jo més afrenera. Els dos amics i ara fallera major i president. Viure aquesta experiència amb tu la fa més gratificant si cap. Gràcies per pensar en mi. I per altra part, el meu faller, Vicent Pastor, Jalisco per a tots. Ell que ha vingut a replegar-me a casa o a la tenda per anar de passacarrers o que m'ajuda a pujar-me els calcetins. Avui, el dia del seu aniversari, canvia de braç. Sé que vore'm ací dalt et fa molt feliç i això és el que vull per a tu. Moltes felicitats, falleret meu. El sentiment faller no està complet sense la resta de l'equip. La setmana que ve, Laura i Lluís seran els anfitrions del dia i us desitge que gaudiu cada instant. Deixeu la timidesa i dibuixeu el millor dels vostres somriures, perquè el vostre torn està a punt d'arribar. Família fallera per sempre. Lluís, Paco, Cris i Patrick. Quina il·lusió compartir aquesta experiència amb gent tan magnífica.
cor d'honor. Elles són les vellers del cor de la ciutat i la simpatia del rostre del tio Pep. Un conjunt de senyoretes amb les que compartirem passacarrers i moltes nits de xaranga. Algunes les he vist créixer, altres he crescut amb elles a la falla i les novates sabran prompte com devem ens divertir amb les falles del centre. Enguany compartís aquest exercici amb altres privilegiats. Gent increïble i diferent, mentre tots fem un gran equip de gent. Les falles 2015 ja estan ahí. Any que sempre recordarem. Presidents, falleres majors i acompanyants. Així teniu una amiga i una companya de batalletes. Una besadeta molt forta. Podria passar la nit donant les gràcies a tota la gent que està recolzant-me per a que aquest any siga redó. Entre ells, amics i familiars. Els que em coneixen, sabes que des de sempre he tingut més amics que amigues. Les amigues, confidents, suporten els meus maldecaps. No és fàcil aguantar el secreteig amb elles, perquè l'emoció em pot. Però trobo que tot el que hem triat ha resultat un encert. I els amics van a la seua, però quan despengen el telèfon estan tots, en fila, vestides de faller, fent realitat una altra idea del meu cabet. Però per damunt de tots, la meva vida gira entorn a tres homes. Ells són els homes de la meva vida. El primer que vaig a conèixer no ens acompanya avui. I m'agradaria que on estiga, crea que els altres dos han fet bé en accedir a que jo fora faena major. Jo he comprès la paraula i porto el vestit roig que sempre havien pensat. Perquè si Juani i Roque eren futbolers, ell i jo érem de vestits i gales valencianes. Ja havíem parlat que el pròxim vestit, fora de faena major o no, seria d'aquest color. No ha sigut fàcil tirar la resta sense tu. I vull pensar que aquest estel que lluís més brillant que mai eres tu i estàs feliç de veure'm així. Al cap de temps m'he adonat que som més pareguts del que jo imaginava. I encara que no tinc tant de geni com tu, estic orgullosa de ser filla de qui soc. Per a mi és el meu referent i cada dia maleïs qui va encomanar en dubte del meu costat. Opa! Ja apareix que plorar d'alegria és increïble. Però més increïble seria tindre't aquí i el dia de l'ofrenda poder posar-me, com sols tu sabies, la mantellina negra que tant t'he volgut tornar a dur. Una besadeta allà on estigues des del cor. Si el nom de la bola m'ho permetís, estava parlant dels homes de la meva vida. L'ordre, el meu germà. Tal dia com avui, a la plaça del Consell, era jo la que et cridava per a que entrares junt al papà com a president d'aquesta comissió. T'he vist créixer i des de menudet he vist com t'agraden els coets, els duros gordos i les falles. Ara que ja som majors, sol desitge que aquesta unió no la separa ningú. Ens tenim l'un a l'altre. Junts som forts i voler gaudir d'aquest any meravellós em fa sentir plena. Però a la volta em fa molta por. Perquè sé les ganes que tens d'estar així amb el faixí roig. La veritat és que a mi també m'agradaria molt, però has d'esperar. I en el teu moment jo estaré per ajudar-te i fer el que necessites. Per últim, vaig conèixer a Cisco, un home que ho dona tot per tots. És cansino, divertit i faener. Ha sigut la meva mà dreta i esquerra en la carrossa, el meu suport en moments difícils i la meva alegria de cada dia. Els tres feu que la meva vida tinga sentit. Papà, Roque, Cisco, vos vull fins infinit. Espero amb il·lusió el mes de març. Vull viure cada instant de primera mà, saborejar cada minut, perquè este és el meu somni i avui s'ha fet realitat. Els de Dènia, els de Muro, Jesús Pobre, Alfatares, Los Álamos, Mabra, Brighton, a tots i a totes. Us esperen a falla dels quatre cantons, al cor de la ciutat.
Moltes gràcies per la seva atenció. Visca Dénia i visca la Palestina.